Amagat al soterrani de l'edifici de la plaça del Rei, el Museu Arqueològic de Tàrraco conserva les restes d'un tram de gran valor de la muralla romana de la ciutat, construïda al segle II abans de Crist. Aquest tram, d'uns 25 metres de llargada, va quedar al descobert durant les obres de l'edifici el 1948 i des de llavors està integrat dins del seu museu. A diferència d'altres punts on podem observar la muralla de Tàrraco a l'aire lliure, permet veure de prop com era l'interior d'aquesta estructura i les tècniques constructives. A més, hi podem veure els vestigis d'una rampa que donava accés al pas de ronda. Habitualment a la muralla el que veiem és el parament extern. Si passegem pel passeig de Sant Antoni veurem el parament extern. Rarament es pot veure l'interior que és el que veiem aquí. Per atzars de la història, part de la muralla es va desmuntar i es va integrar dins el museu i està com va quedar en el moment en què es va abandonar i mig desmantellar. És a dir, que el que no pots veure des de l'exterior perquè el parament t'ho impedeix, aquí pots veure una mica l'esquelet intern, la forma de construcció d'aquesta part de la muralla. Bàsicament, la muralla consisteix en paraments fets de carreus sense lligar amb morter i la part interna s'omple la base en grans pedres i terra i a partir d'on comencen els carreus es comença a utilitzar tubots d'argila secats al sol, units amb morter d'argila, que és el que compacta tot l'interior i li dona la solidesa. La muralla romana no és un mur, són dos paraments amb un rebliment intern i aquí conservem una mica de tot. Durant les obres de reforma del Museu Arqueològic s'ha restaurat aquest tram de muralla amb l'objectiu també de millorar la seva integració en el recorregut museogràfic. El projecte, impulsat en col·laboració amb el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, ha prioritzat les actuacions de conservació curativa i ha anat precedit d'un estudi profund del seu estat. La muralla està formada per carreus de pedra, de mèdul i del llorito, dues pedres locals de tipus calcarenita que són molt sensibles als agents climàtics. El primer que s'ha fet ha sigut un estudi de l'estat de conservació de la muralla, on s'ha vist que aquesta pedra, que sí que havia estat exposada als agents climàtics en un passat, hi havia punts que es trobava molt disgregada, amb fissures i també hi havia tot un seguit de taques de materials moderns, de ciments, fruit de reformes que s'han anat fent al museu al llarg del temps. S'han consolidat alguns dels carreus que presentaven els estadis de disgregació més avançats i s'han segellat totes les fissures d'aquestes pedres amb un morter de calç, àrids de diversa naturalesa, com picadís de pedra, sorra de riu, etc. També part de l'actuació s'ha centrat en consolidar aquests dos carreus que es trobaven en perill de que algun fragment es desprengués, llavors s'han estat cosits molt puntuals en aquests punts i després segellat amb morters de calç. I l'altra part on hem estat treballant de manera bastant intensa ha sigut a les restes de mur de tubot. Són uns tubots lligats amb morter d'argila i per tant, són estructures bastant fràgils quan estan exposades als agents climàtics a l'exterior, però aquí dintre del museu les podem controlar bastant el seu estat de conservació i la seva evolució. L'actuació ha implicat el recreixement de dos estreps que uneixen la part interior i exterior de la muralla. A més, s'ha posat al descobert l'arrencada d'un tercer estrep. També se n'han retirat dos carreus que estaven desplaçats del seu lloc original. Sí que s'han mantingut, en canvi, les intervencions que es van fer en època medieval i moderna perquè es consideren testimoni de la seva història. La rehabilitació permetrà ara donar un paper protagonista a aquest monument en el seu recorregut museogràfic per la història de Tàrraco. La rehabilitació de la muralla, d'aquest tram de muralla, s'insereix en un projecte més ampli. És el projecte de reforma tant arquitectònica com museogràfica del museu.
L'objectiu és que fem aquesta rehabilitació de l'element patrimonial, però que també quedi inserit, quedi més ben inserit en el recorregut, destaqui més i també que la seva comprensió sigui millor. El cert és que aquest tram de muralla que tenim al museu permet veure aspectes de la tècnica constructiva, de materials, de trams, etc., que complementen, de fet, enriqueix el que és la visita de la muralla a la ciutat de Tarragona. Aquest tram de muralla que conservem en el museu també ens permet explicar una història més àmplia. Una història que enllaça des d'època romana, aquesta època moderna, però que insereix en el present, en el moment en el que estem, i per tant ens explica una història més completa, més complexa, més integral de la història de Tarragona.